El 25 d'abril forma part de la nostra identitat com a poble. Per això, este cap de setmana reivindicarem tot allò que ens van furtar en el 1707. Com a joves PB Compromís, hem eixit al carrer per preguntar a la gent si saben què és el 25 d'abril i si encara ens queden coses per reivindicar com a poble valencià. Si no recorde mal, el 26 d'abril es commemora la derrota d'Almansa, on els valencians van perdre els furs. Que es produí la batalla d'Almansa i pergueren les tropes de l'arxiduc Carles davant de Felip V. No sé lo que es el 25 de abril. Pues me suena que es un movimiento de unos jóvenes y poco más, la verdad. Sí, va ser la batalla d'Almansa. El 25 d'abril cau dilluns, no? El 25 d'abril és dilluns. Sempre hem viscut la diada del 25 d'abril de la manera més apassionadament reivindicativa, com qui estima la seva terra per damunt de tot, però no té els instruments per cuidar-la i veu dia rere dia com la maltracten. Enguany és diferent i per primera vegada viurem el 25 d'abril com un poble empoderat, amb la força i els instruments suficients per començar a canviar el nostre esdevenir com a poble. Però encara queda molt per fer. Per això, este any, reviurem el 25 d'abril amb un nou coratge. El coratge d'aquells i aquelles que des dels governs i els carrers, des de les corts i els pobles, no es rendiran mai de lluitar per un país valencià més digne, més just i lliure. Acabar que hem començat, per quan vinga un altre juny, preparem l'últim combat, l'últim combat. Reviu el 25 d'abril. Ens acompanyes?